Aquest dissabte, a l'única pista habilitada del poliesportiu de Montgat, que està amb obres de millora, es va disputar un partit de bàsquet masculí d'Aladins entre l'equip local i el Vilassar de Dalt, que va acabar amb el resultat de 102-64. Els nois de Montgat, tot i ser un equip prou dispers en la seva formació, doncs alguns dels seus jugadors provenen d'altres clubs i per molts d'altres és el seu primer any de bàsquet, han aconseguit situar-se al quart lloc de la classificació. Tot i ser molt joves, el seu entrenador, en Jordi Garcia, amb només un any al càrrec, ha sabut infundar en ells una bona tècnica i capacitat de concentració. Els seus objectius per aquest any i els següents són principalment que els nois tinguin cada cop més control sobre la pilota i sobre la seva capacitat de jugada, així com que aconsegueixin gaudir del joc i provar noves tècniques sense perdre la concentració ni la capacitat de guanyar. A aquest entrenador no li falta pas experiència, ja que és alhora l'entrenador del cadet C i preparador físic del sènior de la Copa Catalunya. Esperem que en el que queda de temporada, que encara és molt, puguin pujar encara més en la classificació i millorar tant tècnicament com a nivell de comunicació entre ells.